Un turista gay gasta de mitjana 50 euros més diaris que un que sigui heterosexual. I és que aquest col·lectiu, en termes generals, té un poder adquisitiu superior. A més, en la majoria dels casos no tenen fills, fet pel qual poden estiuetjar fora de temporada alta. En xifres globals, 500 milions d'euros anuals és el que deixa a Mallorca el turisme gay. Aquest és el primer hotel d'ambient gay de la platja de Palma. Si ens demanem quin sentit té, aquesta podria ser una bona resposta. Sencillamente porque si yo le doy la mano a mi marido, le doy un beso detrás del buffet, las miradas asesinas no nos gustan. Javier Checa, acompanyat de Carmele Marchante, han presentat a Palma la celebració de la primera Fira Internacional dels Negocis i el Turisme Gay, que se celebrarà del 15 al 17 d'octubre a Torremolinos. Carmele ha aprofitat per recordar que la visibilització no es dona a tots els àmbits. Estando en todos los estratos sociales, no pueden salir del armario. No hay que olvidarse de las mujeres rurales. A l'acte s'ha informat que els turistes homosexuals fan una despesa diària de 130 euros, 50 més que els heterosexuals. A més, com que la majoria no tenen fills, poden viatjar en temporada baixa. Així són clients que els empresaris volen atraure cada vegada més. En la època de crisi que vivim és gay friendly, vamos, hasta destinos que tenemos en lista negra. Como por ejemplo un destino que da una promoción enorme a la cual nosotros nos negamos que nuestro colectivo vaya de vacaciones. No es porque nos vayan a meter en la cárcel, sino porque a nuestro colectivo lo meten en la cárcel. Estoy hablando de Egipto. El president d'Esquerra Unida, Joan Lladó, el director general de Turisme, Antoni Munà, i representants empresarials han acudit a la presentació.